has de pensar per què, què me passa, i amb qui parles i comences a pensar, Però vull dir, no com Déu, com una persona, sinó com algo que ha d'haver-hi, no sé, un espíritu o algo, no sé, però algo s'ha de creure. Sí. Nunca me consideré, bueno, me da, sé que hi ha algo, però no, no rezo ni, ni nada, ni voy a la iglesia ni nada. La meva família és latina i clar, ja sempre s'inculca molt la religió des de la petita. Soc creient, però no practicant. Sembla que el dia que ens anem d'aquí, el mai més és molt llarg. A vegades una sensació de que necessites creure en algú per poder jo seguir endavant, però no sé, o sigui, mai m'han inculcat res de religions ni res, llavors en aquest sentit sí que és una mica atea. Alguna cosa que me ha pasado siempre me ha ayudado a salir de ella. Mi fuerza también, ¿eh? Porque mi fuerza es muy importante, la fuerza de la persona, es decir, querer salir. Pero la religión me ha ayudado siempre. Sí, sí, les meves creències és el sol, és la lluna, és la terra, és la mar, és la mare natura. Amb el sol, amb el mar, que t'acura de tot, l'aigua de mar, amb la muntanya, amb tot el que ens estem carregant els humans. Salido todos bien y digo, Señor, tú me estás ayudando a ver si termino de ponerme bien. Creo en Inés y mis nietos igual. Ya allí, ya has hablado con nuestro Señor, sí, cariño, sí. Por la mañana y por todo el día digo, sí, cariño, y ellos igual. Soc creient, estic molt tranquil de ser-ho, I hi ha un pilot de coses que no entenc, però hi són. Per la frase de l'Església, els designis de Dios són inescrutables, o sigui, no vulguem, amb el nostre entendiment, voler jutjar l'acció de Déu.